Ei, molt bones a tots. I aviam, aquest vídeo és un recull de totes les intros que he tingut com has tocat d'aquests dos anys, any i mig, dos anys, no ho sé, ara no me'n recordo quan vaig començar. I bueno, clar, és una cosa que, clar, per un youtuber has de mirar en cas que vulguis ficar intros, no em miro aquí. En cas que vulguis fer intros, si fas intros, doncs t'has de buscar una bona intro o ending, o sigui, per ficar un acabament. Jo en el meu cas vaig començar amb intros i no agradava, llavors vaig ficar-ho al final. I al final queda millor, la veritat, però són intros pel final. I bueno, doncs la primera és una que vaig fer inicialment quan tenia coneixement d'edició de vídeo zero, de Nai, que ho vaig fer amb el... Particles Illusion... Bueno, jo què sé, un programa raro que ja no el toca ningú. Després el segon va ser en una pàgina web, Vipit, no ho sé ara, una d'aquestes que et deixen fer una intro i ja està, ja no pots fer res més. Si no, pagues. Després, un altre que vaig fer va ser... Ai, en format de vídeo, o sigui, imatge i vídeos, diverses imatges, un text, que era una merda, que va ser quan vaig col·locar, mira, quan vaig tindre ja una miqueta més de coneixements, això, després d'uns quants mesos, vaig decidir començar a provar programes nous, i llavors va ser quan vaig trobar el Sony Vegas, que era... funciona de meravella, i el Cinema 4D. El Cinema 4D és la 1, 2, 3, la quarta intro, crec, bueno, ho estareu veient. Llavors, pues, vaig estar tot un dia per fer-la, està bé, queda bé deixar-la al final. Després em vaig decidir fer ara actualment una intro per quan siguin coses d'oficials de Minecraft, del servidor de Minecraft.cat, que aviam, és una per treure, per ficar bonic, per no començar, anem a fer això, un event total, i ja està. Després va ser quan, amb ajuda altres persones, que em van dir, mira, et faig una intro guapa i tot això, llavors em van fer una, la penúltima, la 1, 2, 3, 4, 5, la sisena, que me la va fer el senyor Oscuridad. No, no, és que es diu així, no això. Senyor Oscuridad, Dark, Oscuro i no sé què més. Bueno, coses aquestes, noms raros. I bueno, me la va fer, estava més o menys bé. La vaig utilitzar un parell de cops, però no va acabar de fer el pes. I després m'ha sortit això. Després l'última, que és l'intro més nova que em van fer, que me la va fer el... Hòstia, qui me la va fer? Un moment que ho miro. A veure... Lol, quin file. Es diu Sergi... Sergi, no. Sergi... Hòstia, caram. Aviam... Hòstia, no me'n recordo ara, espera't un moment, aviam si tinc lo del... Bah, no me'n recordo. Bueno, ja és Sergi algú que si me'n recordo ho ficaré en el seu... Ho ficaré en el... En la part del... De la descripció. Hòstia, que malament. I bueno, pues aquestes són les intros que he tingut fins ara. Bueno, han hagut moltes més que han sigut un mata'm si us plau, que passo de ficar-les aquí perquè si no se'm sortiran els ulls de les òrbites. I pues ja està, pel vídeo aquest, ara veieu les intros. I és un regalet perquè com que he estat amb això de síntesi, opa, com que he estat amb això de síntesi, pues no he penjat, no vaig penjar cap vídeo la setmana passada. Doncs llavors ara mateix estic penjant un vídeo i just quan acabi de dir aquest, que serà aquesta nit, ja penjaré un altre, així que tindreu dos vídeos aquesta setmana. O tres, qui sap. I bueno, doncs...
Mireu les intros, estan bé, les primeres no. I bueno, pues ja està. Adeu gent, pues apa les intros.